El tema de l'alternativa a l'escolarització tradicional sorgeix per un malcontent, habitualment, de moltes famílies que entenen que el fet educatiu és molt important i que volen que els seus fills i filles tenen o puguin accedir a una educació que no sigui de caràcter industrial. L'educació entre els 3 i 6 anys hauria de ser molt de joc. És una etapa en què els nens encara estan aprenent però estan experimentant en ells mateixos i estan experimentant amb el món que els envolta. Llavors, tots els aprenentatges haurien de ser de la manera més dinàmica, més de joc, més lúdica, més manipulativa, que no pas tantes hores sentats en una cadira davant d'una profe, davant d'un llibre, davant d'unes fitxes, no. Somos, pues eso, un poco alegales. El tema de los grandes de primaria, secundaria, pues nos acogemos al homeschooling. Entonces, si viniera alguien a preguntar, pues no es la asociación, el proyecto, el responsable, sino que son las familias quienes son responsables de que no llevan a sus hijos a la escuela. Una escola alternativa hauria de vigilar molt amb com forma els seus alumnes o la canalla que acull perquè siguin bons ciutadans i sàpiguen relacionar-se, en tant que d'alguna manera està segregant cert tipus d'alumnat que és molt homogeni.